Imatges poc vistoses les que tenim avui i és per mort d'aquesta pols en suspensió, d'aquests núvols baixos i també d'aquestes elevades humitats. Ara mateix continuem xerrant d'aquesta bàstia després d'aquesta vespre infernal, podríem dir, que han passat arreu de les illes amb valors mínims de moment que són de rècord, valors que algunes bandes pràcticament no han davallat dels 30 graus. Ara després en farem un repàs d'aquesta situació que han tingut durant aquestes hores nocturnes. Imatges de Mallorca, però la situació era bastant semblant també cap a Menorca, en el cas de Ciutadella, amb aquestes rissalles que han arribat als 80 centímetres, també cap a punts d'Eivissa n'hi ha hagut de petites, de fins a 40 centímetres, es poden tornar a repetir encara aquestes pròximes hores, fins demà, fins i tot, en aquest indret principalment, fixeu-vos aquestes pujades i baixades del nivell de la mar cap en el port de Ciutadella. De moment, però, ens fixarem amb aquesta, amb els termòmetres. Ja ho deien, són protagonistes, ho varen ser ahir, ho han tornat a ser avui, però el que volen fer, primer de tot, és fer un repàs dels rècords que varen tenir ahir, la matinada d'ahir, les temperatures mínimes d'ahir, s'han analitzat, i fixeu-vos, fins a 6 rècords es varen batre ahir per temperatures mínimes elevades dins un mes de setembre. En el cas de Sant Francesc, que amb aquests 26,2, a Porto Colom 26,8, 27 cap en el far de Cap de Pere, i ja fa anys, de l'any 89, que hi ha aquesta estació que s'aprenen aquests registres, també cap a la Mala Mou aquests 26, i a l'aeroport de Menorca també, fixeu-vos, des de l'any 1965, que hi ha registres, mai a un mes de setembre s'havia arribat a una mínima tan elevada amb aquests 27, o aquests 24,4 en el sector del Mercadal. No ha estat diferent avui vespre, fins i tot ha estat pitjor en general, podríem dir amb aquestes temperatures més elevades, i destaquem aquesta temperatura mínima de rècord fins a hores d'ara. Sí que és vera que a darrera hora del dia pot davallar dels 29, però a hores d'ara rècord aquesta temperatura de 29 graus de temperatura mínima cap a l'aeroport de Menorca. Destaquem-les també aquests 27 de Ciutadella, 28 aquest de Pere, també cap en el sector de Palma, Porto Pi. Temperatura mínima també de rècord, ha superat la d'ahir, amb aquest valor de 28 graus, 29 de temperatura mínima cap en el port de Solla. I avui també, a l'interior de Mallorca, aquests dies passats davallaven entorn dels 19, 20, 21 graus, avui no han baixat dels 25 aquí a l'observatori, entorn d'aquests 26, i també són destacables aquests 26, 27 graus que se repetien en el sector d'Eivissa i de Formentera. Tot això ha d'anar canviant aquestes pròximes hores. Fixeu-vos, veiem aquest mapa d'anomalia de temperatures. Això és la situació d'ara mateix. Aquí tenim les illes amb aquests colors vermellosos. Per demà la situació comença a canviar. Fixeu-vos, aquestes anomalies tan exagerades es van desplaçant cap a la península d'Itàlia i serà divendres i tindrem aquest color blanc. Per tant, la temperatura que seria normal, habitual, a un mes de setembre i ja el cap de setmana baratam aquests colors vermellosos per aquests colors blaus per temperatures per davall, lleugerament per davall del que seria la situació habitual. Així, per tant, a poquet anirà arribant, se n'anirà aquesta massa d'aire càlida, a més malsant amb aquesta pols en suspensió, i arribarà un ambient més saludable, un ambient típic del mes de setembre. Veiem el que dèiem, aquesta situació en forma d'imatges que il·lustren aquest temps realment lleig, també situació marítima alterada, sobretot cap a les costes del sud, també cap a les costes de l'est de les illes. Fixeu-vos, avui el sol costarà de veure, si és que s'arriba a veure, hi pot haver qualque ratxillera. I ja ho deien, fa una estona que començava a ploure, per exemple, 3 litres a Sauva, 2 a Queimari, pràcticament un litre en el sector de Pollença. Ruixats localitzats, fins i tot en qualque tempesta venia acompanyat, ha començat entorn de les 2:30. Aquí vam, aquest repàs, cap en el sector de Menorca, amb aquesta mateixa situació, aquesta mateixa casta de cel. Anem a veure quin és el temps en les càmeres en directe, bastant semblant a la d'ahir en el cas d'Eivissa, amb aquests 29 graus, però amb aquest 70% d'humitat, per tant, temperatura de sensació que freia els 40 graus cap en el sector de les Pitiuses, el que dèiem, aquesta mala visibilitat, fins i tot hi ha bandes que no passen dels 5 km de visibilitat.
Anem cap a un altre sector, però amb aquesta mateixa situació, des de Sant Salvador de Felanitx, amb aquests 26 graus ara mateix a 500 metres d'altura i amb el cel també completament tapat. Aquí vam el repàs cap a Menorca, amb aquest temps, també cap a Formentera, volen dir, amb aquesta mateixa aquesta de temps, de cel tapat, i aquesta temperatura que no arriba als 30 graus, però el que dèiem abans, amb aquesta sensació de calor més que acusa. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. Avui ens mostren aquesta línia frontal que va avançant de Llebeig cap a Gregal i darrere ella anirà arribant aquest aire fred. Ho veiem, l'aire fred previst per demà a 500 hectopascals, a uns 5.500 metres d'altura. Fixeu-vos, es va despenjant aquesta llengua. Per demà, demà passat, la tindrem damunt l'arxipèlag. Amb aquesta línia frontal, aquest front fred, que farà net l'ambient de manera literal i per dissabte encara quedaran restes d'aquesta situació d'aire fred, però a poquet s'anirà allunyant cap a la Mediterrània. Així, per tant, de moment per avui cap vespre, aquestes pròximes hores, el cel tapat arreu de les illes, difícilment veurem el sol, possibilitat de qualque brusca, de qualque ruixat, com ja ha passat fa una estona, que pot venir acompanyat de tempestes, serien fenòmens, però en general bastant puntuals, bastant localitzats. Temperatures han simbolitzat per avall, sí que davall el termòmetre, però no baixa la sensació de calor. Per demà tindrem més ullades de sol, poquet a poquet aquesta pols en suspensió se n'anirà, amb aquest ambient variable, possibilitat de ruixats, en general bastant localitzats i preferentment cap en el sector de Mallorca, de manera puntual poden venir acompanyats de tempesta i poden ser moderats. No els descartem a la resta, temperatures que comencen a davallar, però ja ho dèiem, ho faran de manera lleugera. Divendres, possibilitat de precipitacions cap en el sector de Mallorca, poden ser puntualment intenses i el que dèiem, temperatures que davallen i aquest cap de setmana dissabte en restes de núvols i a partir de diumenge situació d'estabilitat. Aquí ho deixem, que vagi bé.